Palma creix, creix molt. Ho ha fet un 30% en els darrers 10 anys i és ja la vuitena ciutat espanyola amb més habitants. A 1 de gener n'hi havia 456.088. Això són 7.144 empadronats més que l'any anterior. Pere Garau és després de Son Goleu la barriada de Palma que més creix, amb 412 habitants més. És així una de les zones amb més densitat de població, amb 447 habitants per hectàrea, quan la mitjana és de 213. Si en el 2010 la xifra d'estrangers residents a Palma era del 6%, ara és del 23%. Els nouvinguts són principalment colombians, 1.578, també italians, argentins i veneçolans. Un progressiu augment del percentatge del pes de los extranjeros comunitarios, ¿no? en barrios del centro como Montesión, La Misión, etc. Así como otros barrios, a lo mejor, tienen un mayor porcentaje de extracomunitarios, ¿no? Unos pesos, unos repartos desiguales que hacen que tengamos que poner mucho el foco en estas diferentes composiciones de barrios para poder diseñar polítiques que permetan atender les seves necessitats. Per contra, per primera vegada en 10 anys baixen els residents espanyols. 531 han deixat la ciutat en el darrer any. Assent el preu de l'habitatge, diuen, un dels motius principals. Enguany l'estudi del padró incorpora paràmetres nous com l'edat de les barriades. Són espanyols, són anglada, establiments i sindioteries són les zones amb més gent gran. Pere Garau, Bons Aires i Son Goleu és on hi ha més menors de 15 anys, que han estat un objecte d'especial atenció durant les diferents etapes o fases de l'estat d'alarma, perquè eren les que ens indicaven una major concentració d'habitants i, per tant, tant a nivell sanitari com d'oferiment de serveis i d'atenció policial, doncs era important saber on es podia concentrar un major nombre de persones. Les famílies més nombroses de Palma les troba a Massa Teulera, Son Parató, Son Gotleu i Son Rapinyà.